Jo hi és... soc. Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social Porque personas con pueden recordar el nombre de la segua afilla al menos un día a mes. Sembla poco, pero tiene un valor incalculable. Descubrís el valor incalculable de ser cliente de Caixa Antigua. y Yo rugir como un león. Blanco. Pero qué lindo sois. Y yo soy fuerte como un orangután. Yo? yo sé lo que queréis. Vosotros queréis ir a Río Safari Elche. Descubre de cerca los animales de Río Safari Elche y disfruta en el nuevo Splash Park. Diversión acuática asegurada con piscina, toboganes, juegos de agua, zona de relax y servicio de restauración. Este verano Río Safari Elche. Consigue tu descuento en nuestra web riosafari.com. Pico y poveda dentistas. Ortodoncia. Estética dental. Odontopediatría. Odontología general. Implantes. Cirugía. Pico y poveda dentistas en Avenida Juan Carlos I, 59 Bajo, en Ibi, Alicante. Hola, ¿qué tal? Ben Benvingud, es un dicho usmés al mosaic del escomar, Yo ya vine preparadeta, Jorge Hinojosa yo van a quedar la semana pasada, que en de Oppenheimer, creo que Wedi B, o de Barbie. Jorge Hinojosa, ¿de qué te has vestido tú? Hola, pues aquí voy. De un poquito que Ken, un poquito que en, más dit. Ahora el comentaré en directo, ¿Quienes cosetes me posa yo de Ken? El moño no te las posas, porque yo diría igual... Dame el moño, sí. Un poqués sí que está ahí. Un poquito. No me lo he no engominado, pero... <laughs> pero bueno, un poqués rubio sí que podrías haberte fet, tirarte un spray o alguna y así, ¿no? Bueno, lo dejaremos para más adelante. Pero, el que has fetado a lo mejor es un poqués la barrecha ¿no? Entre los dos estrenos de la semana te has puesto un poqués meroscuro oscuro y después ya te has puesto un poqués más de claro. un poco más claro, claro. de Malibu. Es ca pero, camisa, camisa patrocinada por mi amigo Nacho. Ay, además estaba de oferta en la web de Isa camisa. Que la a por yo y me agradaba muy el para mí, ¿eh? Y después eh, como, como buen Ken tengo complementos, o sea, ¿qué, ¿Qué complementos tienes? ¿Qué preferís, el Ken playero o el Ken bombero? <laughs> el playero, verdad. Eso no te esperabas, es el bombero, ¿eh? <laughs> no, eh, ¿puedes ponerte el playero. Y vale, una vale. foto. Dale. No, pero, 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 a ver, pero dos, realización, ver, ¿no? ponnos a los dos para hacer la foto. Dale. <laughs> ya está. Y ahora ya han fe la foto y ya pueden comenzar a sexo. Jorge, ¿cómo estás? Molve. Molde we es dos han preparado un montón las dos películas que se estrenen aquí esta semana y que yo creo que serán el boom de Aques de Sí. És cert que vam parlar de Missió Impossible, és cert que van parlar d'Elemental, cadascuna té com, com el seu públic, parlem en Missió Impossible de... de i ser públic d'acció, no? i ser públic de uh -huh. thriller, que va veure aquesta pel·lícula. Tenim Elemental, que és per a tota la família. I podria ser també que pensàrem que Barbie és per a tota la família també. De fet, els cinemes també han posat molts horaris i tal, i resulta que Barbie no és per a tots els públics, sinó que eh, crec que és fins a 13 anys, no? crec que han posat ahir el límit. Així que, bueno, ara parlarem un poquet també de la peli, però que no s'equivoquen les famílies, que no és per a xiquets. Així que bé, eh, comencem a fer un poquet de review perquè tu has vist Missió Impossible. És Missió Impossible Vorela o t'ha agradat? No, no, m'ha agradat, m'ha agradat. Sí. Sí? sí veure, és el que et vaig comentar la setmana passada, no? Les crítiques ho deien, que, que era una molt bona peli d'espies, i, i en efecte ho és, no? o sea, jo m'ho vaig passar molt bé. Són dues hores 40 que em van passar molt ràpid. Dues hores 40? Sí, sí, sí. Que vas pausar la teua vida i damunt hasta, hasta WhatsApp va desaparèixer del món. Sí, sí, ho van per drede, van dir, mira, quan Jorge està en el cine, pues tirem el WhatsApp i ja està. I no passa res. Què el va aparèixer? Perquè tu ja anaves en unes expectatives prou altes, o has comentat en el programa passat que, Tenies moltes ganes de veure-la, havia molt bones crítiques. Eh, compleixen amb les crítiques, tu tindries altres? A veure, em van passar diverses coses. Eh? Una que, clar, venia de veure, vaig, perquè vaig tornar a revisar la, la setmana passada, la 4, la 5 i la 6, eh, que, és, que per a mi són de les millors un poc de la saga, no? les que van començar a fer el canvi, uh -huh. però la 6, que és la de Henry Cavill, eh, és que m'agrada molt, sap que m'agrada molt. I, de fet, esta, que també està molt bé, però hi ha moments que li falta i ser ritme de, de no parar que tenia l'anterior entrega, no? Esta sí que està clar que és més pausada un poc, uh -huh. també ha de contar moltes coses, ha d'explicar moltes coses, eh, i, i lo, lo roïn que té un poc és que no acaba, és a dir, és una primera part. Clar. Clar, i llavors doncs, quan, quan acaba dius, és es que em falta ser resolució final, que no, que no veuré hasta d'ací dos anys o tres, perquè ara Clar, en tot lo de... Se sap quan s'estrenarà la segona part? Perquè recordem que aquesta és la primera part d'una segona que no sabem si el que farà és tancar la saga per obrir a tres personatges o, o ja s'acabarà per sempre, que jo ho dubte, eh, tenint sí. l'èxit que té. Però no sé si ja hi, hi ha calendari d'estrena... Pues saps rodant... quin és el problema? Que, que estaven rodant-la i el rodatge d'aquesta segon part de Mission Impossible és un dels que ha estat paralitzat per, vagues, eh, per tot no? el tema de la vaga de, dels actors. Uh -huh. Per tant, no, clar, no se sabe. O siga, és un gran problema el que, ten, el que tenim ara mateix amb el món del cinema i, i també, justament, un dels temes importants d'aquesta vaga es tracta en la pel·lícula, que és el tema de les, de les IA, de les intel·ligències artificials, i, I, bueno, la veritat és que la pel·lícula està, està molt bé. Eh? De també eh, és el personatge de Hayley Atwell, que, que era la que eixia en Capitán Amèrica, mm -hmm. eh, que està molt bé aquest personatge. I a banda també, eh, a mi m'encanta Rebecca Ferguson i Rebecca Ferguson en Mission Impossible és molt crac. Que guai. I està, està, molt guai. Doncs, o sigui, va agradar, eh? em va passar bé. Jo crec que és això, una pel·li pues, per a veure en, en amics o en família, no? per, per a veure una pel·li d'espies de, mi amb aquest aire de, de pelis d'abans, no? I després per estar ahí, perquè és es que Tom Cruise està molt loco. <laughs> es que M'encanta. Fa... Quina nota li poses? Sí, sí, sí. Un set. Un set, bueno, està molt bé. Està sí. molt bé. Bé, la recomanem aquesta. Jo aquest cap de setmana aniré a vore elemental. T'ho vaig dir que aniria en Greta. Anem no, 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 a fer la no, prova. No, no, no. Molt bé. No sé, ja veurem ja veurem què farem. Eh, I ara sí que se n'anem a parlar de dos grans pel·lícules que jo ja començo a fer un poquet de porra, si el pareix bé, dels Òscars, que això, les nominacions hi seran, si no m'equivoque, en gener, eh, per, a, per a Òscars que no sé si seran entre febrer i març, no? com acostumen a celebrar-se, i jo crec, ja anticipe, que podria ser millor guió Barbie nominació, de sí, segur. Podria ser. Eh, ¿Podría ser la mejor película del año, Oppenheimer? ¿Sabes quién es el problema? O sea, estará nominada, seguro, y no sé si lo ganará o no. Pero es que este año se estrenan tantas películas eh, grandes y buenas uh -huh. como, por ejemplo, la nueva de Martin Scorsese, sí, la segunda sí, parte de sí. Dune. Eh, és que eh, la de la de Napoleón de Ridley Scott que també té una pintada al tráiler espectacular. És es de veres, és de veres, és es que ve tot. Ve tot. És que ve tot, sí. Ve tot i damunt el problema és això, tornar un poc a, a lo de la vaga, no? Mm. Que ve tot en un moment supercrític perquè els actors recordem que no poden ni fer promocions ni anar a festivals, ni anar a entrega de premis, per tant si la vaga s'allarga molt igual es perjudica els Oscars igual perjudiquen els Oscars, igual també ens perjudiquen inclús el programa de cara a l'any que ve, no? perquè si ara mateix estan gravant-se pel·lis que arribarien l'any que ve o en el 2025, pot ser que aquestes pel·lícules es retrassen a lo millor fins 2026 o 27. Ja saps que els processos d'edició també són molt llargs, no? Si ara mateix la preproducció i la producció de pel·lis estan parades, imagina't el que va passar no? amb, amb el món del cinema que jo crec que serà, serà molt dur tot el que, el que ve. Però farem huelga nosaltres també. Ja. Farem vaga també. Si no, començarem a parlar de clàssics que tu i jo no tenem fin. No passa res. Bé, doncs comencem amb la primera pel·li d'estrena de, d'aquesta setmana. Tot el món el divendres, o quasi tot el món, anirà a veure Oppenheimer. Jo espero sí. haver-ho dit bé. Eh, primerament, per a veure la pel·li, jo recomano que se n'anem igual, que no vegis el trailer, si no vols, però que te'n vagis a Wikipedia, a Google o el que siga i investigues una miqueta sobre este personatge, perquè clar, eh, és, una, és una biopic de, del protagonista i és un de, dels pares, és el pare de... De la, de la, de la bomba atòmica, en eh? aquest projecte Manhattan. Aleshores, ja s'estem endinsant en una història que és real i que jo crec que també si coneixem una miqueta més aquest doncs, personatge també, eh, tot el que significava i tot el que significa per al món de la ciència, per a les investigacions i tot el que ens ha deixat, no? també és superinteressant. També està molt bé conèixer el context, no? aquestes guerres mundials, tot el que va suposar, no? després també aquesta lluita contra, contra els russos no? per a veure també eh, qui, qui guanyava aquesta no? carrera i després també les relacions en, en Japó i, i tot el que va passar també per allí. No? Així que tenim ahí moltes coses que estudiar abans de veure-la i, i després jo crec que és una de les grans pel·lícules d'aquest any 2023. Eh, S'endurà, jo crec que molts diners. Una pel·lícula en la que es suposa que s'han gastat 100 milions de dòlars i que va dir el propi Nolan, que és el director del film, que necessitava guanyar 400 milions de dòlars per a haver guanyat algo. O sigui sea, que imagina't, a banda d'aquest pressupost no, previ que tenia tot el que s'hauran gastat després, de rixots o el que siga, i que a més, Jorge, eh, contem ahir en mogolló d'actors i actrius super, super famosos. Sí, no, no, no. I a banda és que hi ha gent que crec que eh, s'ha apuntat al carro de la pel·lícula i a la millor és un minut, sí. però per voler estar ahí, perquè al final recordem que és Christopher Nolan, és a dir, mm -hmm. És que Christopher Nolan és molt Christopher Nolan, no? Possiblement siga un dels millors directors que hi ha en l'actualitat. Saben que totes les pel·lícules que fa eh, són una experiència per a veure en el cine i disfrutar-les totes, perquè és una persona que, que concebís el cine com, com una cosa grandiloquent, no? De disfrutar en una gran pantalla, uh -huh. amb una sala de cinema amb un, amb un so espectacular i amb una qualitat d'imatge també espectacular. Eh, I d'amunt són pel·lis que no, que no van a deixar-te indiferent, no? Eh, so, que, I sé que Oppenheimer va ser així. O sigui, va... De fet, hi ha, hi ha comentaris de, de crítics que, que han eixit no? de veure la pel·lícula eh, i que hi és en mal cos, no? Perquè al final recordem que este home va descobrir, o sea, va crear la bomba, com fer la bomba atòmica, però es va posar en contra de que, de que la utilitzaren, no? Per tant, mm -hmm. és, és com una persona que crea una cosa tan poderosa que sap que no és bona i com la gent s'aprofita de d'aquesta creació, no?, per a, per a matar, per a fer el mal, perquè al final és el que fa, no? Mm -hmm. o sigui, de fet, a Oppenheimer molta gent el considera com el gran genocida de la història, quan en realitat ell tota la seva vida ha estat en contra de, de que sempre el que ell va crear. Després o sigui, també hi ha entrevistes... Un dilema... Sí, mm. eh, i eh, també el món d'ètica, no?, així a lo millor sí. també entraria en context, perquè també hi ha entrevistes que li han fet hecho en plan de, oye, te sientes mal y tampoc en cap moment s'ha mostrat com com això, trist, no? Així que jo crec que, que això també caldria estudiar-ho no? i també convidem a la gent a que ho llisca. Has parlat de, del cine de Nolan, d'aquest espectacle que suposa, recordem, director de Tenet, de Dunkerque, d'Interestelar, que és una pel·lícula molt alcoiana, Interestelar, eh? en el món tèxtil. Eh, el Caballero Oscuro, Origen, Memento, al final són tot pel·lícules supergrans, igual Memento no tant, és més el guió no? I, i el que fa sentir, però la resta són pel·lícules supergrans. Què ha passat així, tècnicament, Jorge? Perquè també hem estat mirant molts vídeos, eh, hem estat investigant una miqueta, és eh, una pel·lícula que està rodada en, en IMAX, està rodada en gran format, està rodada en 70 mil·límetres i és el primer, eh, la primera pel·li que, que roda seccions de, de fotografia En eh, fotografía analógica IMAX en blanco y negro, o sea que Damun en Carafa y investigaciones, de fotografía, ¿no? Que la verdad es que si veis el tráiler, el blanco y negro es espectacular. Yo no sé eso, cómo es podrá ver en estos cines de, de 70 milímetros y de IMAX, ¿Qué es el que pasa a España, porque yo, claro, voy a verla, me t moltíssim, pero también me agradaría ver el cinema como él el VU, ¿no? Sí. Què és el que passa? Perquè estaves comentant-me tu abans de l'entrevista, abans de la secció, coses molt curioses sobre, sobre la seva pel·lícula. Té un pes més de 200 quilos, no? La seva cinta. I la, I la cinta són 17 quilòmetres de cinta eh, de cel·luloide, que és una barbaritat, no? Eh, I què passa? Pues que no hi ha una sala de, en, en el nostre país no tenim una sala de cinema i max mm -hmm. analògica en eixes condicions per a poder veure la pel·lícula. Mm -hmm. Per tant, eh, som dels països que no... Bé, bueno, crec que hi ha 30 sales en vist, no?, que ja hi havia sols 30 sales en tot el món sí. on es podia veure la pel·lícula tal Sobretot com... Sobretot en Estats Units. Eh, que què és el que passa? Doncs així el que van a fer és retallar-la per a poder posar-la en els nostres cinemes. Crec que si no la gent que siga més experta en fotografia ho sabrà, no? però crec que passen de 70 a 35 per a poder també adaptar les cines. No anem a veure-la en Espanya com, com no la voldria, o sigui, no la, no la anem a veure com ell voldria, eh, però, possiblement sí que cinemes anem és tipus a lo potser sí que ens ofereixen una experiència molt més propera al cine que hi veu i per ahí podríem anar. També hem estat mirant si en l'hemisferi que el, eh, podrien emetre aquesta pel·lícula, ja que està en IMAX, ja que allí tenim possibilitat, però no està. Així que no busqueu perquè no anem a poder veure-la tal qual ell l'ha fet. Però bueno, el que comentàvem, ixa experiència, ixa i això també donar-hi la importància a la fotografia, no? a la investigació de la fotografia en aquesta utilització. Crec que ja ho va utilitzar eh, Kubrick en 2001, eh, mm. també és, eh, és, una manera en la que roda eh, Quentin Tarantino, Los odiosos 8 crec que també està rodada en, en els 70 mil·límetres. La gent que estima moltíssim el cinema vol realment oferir les millors experiències i també tenen coquilles, que això costa molt mm -hmm. també de llogar. Eh, sí. Una pel·li que això, que jo crec que la història ja està molt bé, jo crec que els personatges ja estan molt bé, de fet tenim el protagonista, Kilian Murphy, que per a preparar-se el paper eh, va fer moltíssimes, moltíssimes lectures de, del personatge principal per a poder caracteritzar-se, per a poder actuar com ell. O sigui que això també jo crec que li pot aconseguir una nominació de cara a la carrera d'Es de, no, no, sí, sí, sí. Globo, Oscar. Sí. Ahí estarà. Sí. Sí. Eh, una cosa súper curiosa que he visto es que aparece Josh Harnett, mi querido Josh Harnett, y digo, ¿así ahora algún homenaje a Pearl Harbor? Pero esa quién es la historia de, de Josh Harnett a Christopher Nolan. Cuéntame. O sea, Josh Harnett tenía que ser Batman. O sea, ¿Ah, de ¿sí? ser Christopher Nolan, volía que, que el Caballero Oscuro fuera, fuera Josh Harnett. ¿Qué dios? Pero Josh Harnett venía de hacer pues taquillazos con Pearl Harbor y demás, que. Estaba un poco cansado de, de ese mundo de la industria le iba a hacer como un poco de, pa, de palo, aceptar el papel de Batman, va a decir que no y de fe, en todas las entrevistas que le han hecho después, siempre decía que, que se arrepentía no de no haber aceptado el papel de Batman, sino de no haber podido trabajar con Christopher Nolan, ¿no? Eh, y así es cuando pues se redimita, ney con Christopher Nolan y Andy eh, venga, va a trabajar en Junes. y, y te, te un chico de papel en, en Oppenheimer. Està molt guai aquesta eh, relació, que jo no la sabia, però, però m'ha agradat. Eh, una pel·li, sobretot, per a gent que li agrada el eh, món, jo crec que bèl·lic, és una pel·li, una pe·li una, una bèl·lica, Eh, gent que li agrada sobretot el món de la ciència, perquè així parlarem també d'investigacions. De, de eh, de fet, eh, ell eh, va ser el que va assumir el, el lloc d'Einstein en, en l'Institut de, d'estudis avançats, o sigui que, bueno, parlarem molt de ciència, també, i jo crec que és una pel·li que és atractiva en si de totes les trames, no? Perquè ahir també hi haurà que, final, subtrames és, és molt un, xules. Sí. És un thriller dramàtic, és sí. a dir, perquè anem a estar en tensió tota la pel·lícula, com ves a fer Nolan, i al final no deixa de, de ser un drama, no?, de uh -huh. tant familiar com personal, i bueno, jo crec que és això, jo crec que és la peli reivindicar aquest estiu o sigui, sea, de les pelis més grans que anem a veure, no? Sí. També reivindicar molt el tema de que no han utilitzat cap efecte digital, és Uà, a dir, tot el que aquesta setmana en... passada va estar de fer en OE, que el CGI Clar. no s'ha utilitzat, o sigui, sea que és important. Clar, clar, molt important el fet d'això de que, de que, que els efectes que anem a veure són efectes especials a l'antiga usança, no? Utilitzant molt el, el, joc de la imatge i, i de més. Vull perdoneu, però altra volta, eh, esto no va. està parant-se, però no passa res. Eh, bueno, Yo creo que la recomanem en Film Affinity, que es una página que consulten multísimamente cuasi un 8 de nota. La ten que la vista ya la ha posada Super vea y sí que nosotros tres laborem. No como al Christopher Nolan, pero bueno, nosotros tres tenemos muchas ganas de gaudir de, de la peli. Y después, Jorge, tú y yo también hablamos una semana vamos. pasada, que el otro gran estreno, gran estrena de la semana es Barbie, de Greta Gerwig, Amargo Margot Robbie, yo creo que... ninguna actriu ara mateix podria, podia fer de, de Barbie, jo crec que com fa ella, per ser productora també de la pel·lícula. I moltes ganes de veure-la, no? Sí, bueno, jo crec que són, són, és que és això, és, crec que és el, el cap de setmana de les dues estrenes eh, de l'estiu, no? que damunt han coincidit, que, que van veure, van veure aquesta xicoteta rivalitat, que en realitat no és rivalitat, sinó no, al contrari, és, és, una forma de cridar a la gent a, a que vaig al cine a veure dues pel·lícules que sí o sí se'n devore, no? Són d'aquestes dues pel·lícules de les que tot el món va a parlar i, i ja que ara al cine a les no? Són, òbviament, dos propostes completament diferents, eh, però també crec que són dues formes de, molt interessants de, de fer cinema i d'entendre de, i el cinema, no? Mm. Què és el que passa amb Barbie? Ho hem començat a parlar a, a l'inici del programa i és que, clar, tu la veus molt brillant, la veus rosa, eh, la veus com agradable, però Barbie amaga moltes crítiques a la societat. De fet, si tenim ahir a Greta i tenim també a Noah eh, en, el, en el guió, ja sabem que alguna coseta van a contar-nos de, de l'actualitat i alguna crítica en aquesta, en aquesta pel·li d'una manera mmm, satírica, però van a criticar-nos cosetes. Mundo patriarcado, atenció, perquè en la pel·li jo crec que és un dels temes centrals. ¿vale? Una deconstrucció també del personatge i jo crec que dins de, això, de la seva brillantor és una pel·lícula bastant sèria. Aleshores, per molt que vegem que és Mundo Barbie, no és les pel·lícules que hem posat als nostres fills i filles al llarg dels passat anys, de, Eh Barbie se compra un perrito o Barbie, Barbie se hace o Barbie se hace el cascarueces, o se hace un zumo, sino que así eh ella comença a preguntar-se qui és ella, comença a preguntar-se en quin món viu i és un poc això i s'ha de construcció del personatge eh femení que no feminista per a la societat que és es este esta Nina, no, este producte de Mattel i que és el que passa quan comença a preguntar-se qui és ella. Aleshores hem vist en els cinemes que, per exemple, l'estrena de la que parlàvem, eh, Oppenheimer, té dos horaris no? i Barbie en té moltíssims. Nosaltres recomanem que a lo millor als xiquets xicotets no la duguem a veure Barbie, perquè la veritat és que no entendrà molta cosa, és més per a gent a lo millor eh, adolescent, adulta, més que per a un públic a lo millor com el que pensem. No? Ai, anem a veure una pel·li de Barbie i després els xiquets s'avorrixen. Per què? Doncs perquè això està parlant-nos de, de coses molt importants. No? no sé si tu també, Jorge, compartixes l'opinió. Sí, bueno, al final s'ha d'informar. nos També el que has comentat tu abans, si saps que vas a veure una pel·lícula de Greta Gerwig, eh, saps que parlarà de feminisme, saps que farà crítica social, Eh, i més encara en un personatge tan, tan sexista en el seu moment com, com era Barbie. No? Sí que és cert que, que a dia d'avui de... se si li ha intentat donar-hi sa volta, però però al final no deixa de, de ser un, un personatge molt sexualitzat eh, que, que promovia unes, unes idees un poc eh, antigues, no? O, mm. o d'un altre segle. Però jo crec que també es, es, està bé que potser les noves generacions eh, la vegen, no? Perquè igual no l'entenen en, en profunditat al 100%. Però es queden en coses, però no? Però es queden en el missatge de, de dir, ui, que... Igual no hace falta ser una rubia estupenda para triunfar en la vida, ¿no? Mm -hmm. Bueno, yo no pude. Yeah. Lo del triunfo ya no, pero lo de la rubia, pues mira. Eh, una película. Ya comenté en Cosetes, ya me mes, eh, mes centrades en la peli, ¿no? Té, crec que, tres actuacions musicals, però no es considera un musical. Eh, coses curioses que van passar en la pel·li és que es va acabar un color concret d'una empresa concreta, que és Ixer Rosa, que, que Greta estava obsessionada, i la gent també de disseny de la pel·lícula estava obsessionada en aconseguir Ixer Rosa Barbie. Aleshores, això, es van acabar com les existències d'eixos colors en, en aquesta empresa. I tenim ahir a Margot Robbie, que jo crec que està espectacular, però que diuen algunes crítiques que el que a lo millor pot aconseguir nominació pel paper és, ell, és Ryan Gosling. Sorpresita. A veure, jo crec que ella sí que estarà nominada. Sí. De fet, ja es mereixia una nominació per Babylon i si no la nominen per Barbie, doncs pues em sembla un poc injust. Sí. Eh, però és que Ryan Gosling en comèdia és un crac. O sigui, no sé si heu vist, per exemple, dos, tipus, dos bons tipus, no? Una, una pel·lícula de Ryan Gosling i Russell Crowe que és molt divertida, però és que ell, és que ell en comèdia està molt, molt bé. sí. bé i per tant una nominació com a millor secundari no, no la descartaria no? és que totes les crítiques ho diuen que és de lo millor de la pel·lícula és ell Eh, a banda de la pel·lícula també s'han fet, bueno, si busques en Film Affinity cosetes per a, per a votar, també s'ha fet el com se hizo, és superinteressant realment, si busqueu, en, busqueu una miqueta per YouTube i tal, i mireu com s'ha fet la pel·lícula, crec que està molt guai, no? A mi sempre m'agrada com les pel·lis que m'agraden anar buscant-ho, però n'hi ha un mogolló també de, de revistes, de mitjans de comunicació relacionats amb, amb la moda, relacionats amb el disseny, eh, també de eh, arquitectònic i tal, que estan, que estan analitzant la pel·li, perquè al final jo crec que tots els detalls estan magnífics. Sí, estan, estan molt cuidats els detalls i, i tant el vestuari no? com la direcció d'art, com tot, eh, crec que és, és això, és, és, una pel·li que, que s'ha cuidat fins al mínim detall, no? Fins a les referències, a, uh -huh. uh, o, o, inclús que fins a la promoció, no? Ho hem vist, que, sí? que Margot Robbie anava vestida amb els vestits eh, mítics de, de Barbie en, en les presentacions. Jo crec que això està molt guai, no? A mi m'agrada també quan els actors s'entreguen tant a una pel·lícula que mm. fan i tal. De fet, Oppenheimer, es va estrenar ahir, bueno, van haver presentacions, per exemple, ahir, i anaven tots com d'oscur, menys Florence Pugh, que anava de taronja i era com, com el foc, no? I hi ha una, una foto que estan tots com oscurs, negres, eh, grisos, i ella està baix <laughs> per a, com la representació d'eixa bomba, no? Aleshores, a mi sí. m'agrada molt també quan els actors fan pinya, fan família en, en els rodatges, intenten també que les presentacions siguin amenes, al final això també atraua molt públic i és part també de la indústria cinematogràfica, que al final és una indústria i, i s'ha de vendre tot, no? Des de com fas la peli fins després també com la presentes. I això li dona també un caràcter especial a, a la pel·lícula. Jo tinc moltes ganes de veure aquesta, tinc moltes ganes de veure també l'altra que hem comentat, vull comprar-me totes les barbies del món, m'he gastat ja molts diners comprant més roba, perquè clar, ara les tendes estan plegades de cosetes de barbie i a mi m'encanten. No sé si ho saps, però, però bueno, la, en la pel·li de barbie també és l'actriu de Sex Education, sí, sí, que sí. constantment la comparen amb Margot Robbie, i diuen que sembla molt a ella, no? i fan com de la Barbie rubia i la Barbie morena, són, són ells dos. A mí me encanta. Además, ella es como la representación de la juventud, ¿no? De a lo mejor esa nueva generación que ya no casa tan en, en roles antiguos, ¿no? Y ahí está guay también, estará guay el seu personaje. No conté massa en el trailer, cosa que esta vez es mi vistos. Jorge Perserting, la mosca de la telepera, sí. yo estoy rato, <laughs> que no estoy vayan, pero casi. Eh... <laughs> Però després anem a veure això. Eh, hi ha molta crítica per darrere, sobretot això feminista. Eh, tornem a dir-ho, si està Greta per així, sí, doncs sempre intentar eh, reforçar aquests missatges no? i que queden en uns moments en els que eh, ne necessitem tornar a reforçar-ho. Sí. Eh, i jo crec que això, eh, també cosetes que tinc per a ser si apuntades, que ahir em vaig apuntar moltes coses, polemiquilla, en Vietnam no s'estrenarà la pe·li perquè hi ha un moment que, Que habla de la línea de los, nuevo, de los nueve puntos, que es una representación de un conflicto territorial entre China y Vietnam. Ahí sí que posiblemente no arriben a Borel allí. Eh, que también el guión se atrevía a burlarse de los jefes de Mattel y que es jefes, pues, seguramente y están ok en esas críticas, ¿no? Es eh, que esta está sin está mal. Claro, Matel está forrancel y va a vendre súper beto a esta publi, ¿no? Ahora sí, también se envían unos ninetes al mosaico, que tampoco estaría, está mal. Y yo creo que, no sé, super, No sé, pensé que son unas propuestas de súper guays. Me había yo portado ahí algunas fotillos, eh, que no sé si han ido o no, pero bueno, ahí estaban. Eh, propostes totalment distintes, en colors totalment distints, en eh, mm -hmm. històries totalment distintes, però que jo crec que seran els grans estrenos de, de l'estiu, que també, atenció, perquè parlarem d'elles de nou en gener o en febrer, quan comencem a saber ixes nominacions i quan comencem a veure ja cosetes, i, i crec, que, crec que seran molt importants. Així que atenció, que les disfruteu moltíssim, que jo crec que es fan per això i, i un estiu ple de cine superguai. Més cosetes, Jorge. Arriba Babylon a Prime. Eh... Uh. Parlàvem de Margot. Doncs això, ja tenim Babylon aquesta setmaneta, que qui no ha vist Babylon se n'aneu este cada setmana després de veure aquestes pel·lis i la mireu. Son Moltesores, es una película espectacular. Si tenía una tele grandeta, no voy a disfrutar, no mogo yo. Mm, persianes Baixades, finestres <laughs> Tancadetes y a disfrutar también de la banda. Y el, aire, el aire, Y el aire posat, o el, ¿eh? el ventilador. Ahí cada uno. Eh, Me que acaba Días Mejores la segunda temporada. tere recomane las dos temporadas moltíssim porque están chulísimas. ¿Has ¿Es probado Molo o qué? he plorat moltíssim, han sigut dures, és una sèrie que sobretot és per a gent que estiga preparada, que si ha anat al psicòleg que estiga ja trobant el seu camí i que puga veure-la, però són, és, són les dues temporades molt, molt tristes, molt serioses i amb molta sensibilitat. Així que per a tots els públics no és, però és de les millors espanyoles, sense dubte. Sí, tinc moltes ganes de veure-la, eh? has d'estar mentalitzat i, sí, i preparat sí. per a veure-la. I jo crec que ja està. He revist primos, he revist la gran família espanyola, que tenia ganes ja de, de tornar-me-les a veure, que no les recordava. I aprofito per, per també eh, convidar a la gent a que les veja. Estan en plataformes, o sigui que és superfàcil accedir a elles, perquè després m'escriuen, què veig? Doncs pues mira, veu estes que són fresquetes. Jo, quina, jo, jo espero, dos capítols per acabar la primera tanda de The Witcher. De ah, molt bé. I què tal? Mm, bé, bé. Bé, sí. un set. Sí, no sé. O sigui, crec que, la, crec que la segona temporada de moment crec que em va agradar més que esta. Però bueno, al final jo crec que esta el que està fent ara és eh, mascar-ho tot i preparar-ho per, per, al gran final que estrenen la setmana que ve, no? que són els dos últims capítols, dos o tres últims capítols. Mm uh -hmm. -huh. Estrenen la setmana que ve el dia 28 Pero bueno, al final, a mí es que Henry Cavill, desde el personaje de Geralt de Geralde Rivia, eh, creo que Ufa hace muy bien. está muy bien. y con, no con yo. Que vas para antes, pero no pasa nada. Sí, sí. Me, voy, me quedo más Ken que nunca. Te has quedado un poquito Ken, pero te has mimetizado un poco en el personaje. Claro, internet ha dicho, mira, hoy Jorge va a ser un Ken. Un Ken de verdad, mira, otra Alta eh, Jorge, no sé si vas a recomendar algo me espera el cabo de semana. Bueno, es que ya muchas cosas, ¿no? Si ya. Va... Jo crec que, mira, al final el cine crec que és un joc fresquet i en el que s'ha de disfrutar en estiu, no? I més encara si tenim aquesta varietat de pel·lícules que igual feia temps que arrastraven sense tenir una pel·lícula tan gran, doncs pues mirem, ara mateix en el cinema tenim pel·lícules potents i grans que, que s'han de veure i pues, que n'hi ha que anar al cine. S'ha d'anar al cine. Jorge Hinojos, un plaer tindre's sempre al programa. Igualment. La setmana que ve seguim amb més cosetes o te'n vas ja de vacances? Bueno, ara... ara ara veiem opcions a si, si coincidim o què. A veure si podem fer i si no, pues seguirem parlant de cine eh, fora també de les càmeres, que també està molt guai. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu. Nosaltres ara anem a fer un paronet i seguim amb més cosetes al mosaic de les comarques. No se n'aneu, que ens queda previsió de l'horatge encara. Restaurante Tiro de Pichón. Especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón. El mejor lugar para disfrutar del mejor sabor. Transportes turísticos de la isla de Tabarca. Salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina. Además, servicio de lancha rápida. Santa Pola Tabarca. En tan solo 10 minutos. Visite la isla de Tabarca. Otra forma de disfrutar el mar. bon dia, Però tu no treballaves bon a les 9? Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Ana puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Antinyent. Nuevas tendencias, nuevas marcas, nuevas colecciones, nuevas joyas y relojes. Todos nuevo en Joyería Sancho. Sí, todos nuevo en Joyería Sancho y en sus nuevas instalaciones. ¿Nuevas instalaciones? Sí. Visita sus nuevas instalaciones en Alcoy y te sorprenderán. Te estamos esperando, te están esperando. También compramos su oro viejo. Ya sabes, a los que Sancho fueron, a Sancho volvieron.